L'ONG Taranga de Molins de Rei ha organitzat el sopar solidari La Màgia de Senegal per tal de donar a conèixer l'entitat i la feina que fa al país africà. La ONG Taranga, que és la que organitza aquest primer sopar solidari, tenim projectes educatius a Senegal. S'ha fet dues aules en una escola propera a Dakar, col·laborem amb dos orfelinats també de la zona de Casamans, al sud, i a més engeguem un nou projecte que hem presentat a l'Ajuntament aquest any i que se'ns ha aprovat, que és construir una biblioteca i una aula d'informàtica en una escola de Ziguinchor a Senegal. I a part, doncs, xerrades, conferències i tallers de sensibilització, el que faci falta. L'entitat vol que Molins de Rei conegui, a través del sopar, la cultura musical i gastronòmica de Senegal i esdevenir també un punt de trobada dels africans a la vila. Trobareu moltes coses. Per començar trobareu sopar africà, trobareu dos plats, un amb una crema de cacauet i un altre amb pollastre i ceba i arròs. Trobareu beguda africana també, ginger, bissap i bui. I trobarem doncs, un espectacle de màgia amb el mag Xerrin Xerrin i un espectacle de música amb la cora, que és un instrument preciós, amb el Demba Galissa, que ve de Guinea-Bissau. I també farem un sorteig d'una panera i un sorteig d'un quadre que ens dona l'Alfred Bofí també per recaudar diners. És un árbol grande que significa l'emblema de Senegal. És un árbol gigante. Y su fruto es lo que se transforma en este zumo, lo hacen en zumo. Els diners recaptats del sopar ajudaran a finançar els projectes de dos orfenats al Senegal.